Hola, benvinguts de nou a la Mimosa. Avui us proposo que cuinem cua de vedella amb ratafia i trompetes de la mort. Comencem. Per cuinar aquest plat necessitarem una cua de vedella, normalment es coneix com a rabo de toro, però ja no hi ha toros de lídia i per tant el que és cua de vedella o de bou. Llavors necessitarem 3 pastanagues, una ceba de figueres tallada en juliana, les 3 pastanagues les tallarem a rodanxes, després necessitem 1 litre de caldo, que jo he utilitzat aquest de Montbolet perquè és de verdures i de bolets. Després necessitarem mig litre de ratafia, mig litre de vinagre i 25 grams de trompetes de la mort seques. El primer que hem de fer és tallar la ceba de figueres en juliana ben primeta i les 3 pastanagues en rodelles i posar-ho a sofregir. Ho estarem sofregint a un foc mig una estoneta fins que la ceba quedi transparent. Recordeu que ho tallem en juliana perquè ens interessa conservar les fibres de la ceba. Si ho tallem de forma transversal, el que aconseguim és una mena de puré en el sofregit, d'acord? Però ara ho tallarem en juliana i les pastanagues en rodelles. Posarem oli. I la ceba i la pastanaga. Mentre anem fent el sofregit, podem anar preparant també la cua de brau. El primer que hem de fer és salpebrar-la, enfarinar-la i fregir-la. Fregir-la només l'hem de marcar una miqueta i aquesta farina que queda envoltant la cua de brau servirà per després espesseir la salsa. Així que agafem els trossos de cua de brau i simplement els enfarinem i els posem a la paella a fregir. L'oli ja era calent, doncs els anem posant. Ja estaven salpebrats, els enfarinem pels 4 costats i els posem cap a la paella. En aquesta recepta hi ha una cua de brau tallada en aquestes porcions que us he ensenyat. Més o menys són d'uns 2-3 dits. I vindria a ser una recepta per unes 4 persones. Sempre ho acompanyarem després amb unes patates fregides. Unes patates fregides divertides, són diferents de les normals. Un cop ja tenim el sofregit acabat, la cua de brau ja està enfarinada i una mica marcada, ho posarem junt. És a dir, tenim el sofregit i afegirem la cua de brau, mig litre de ratafia, que jo ja el tinc aquí mesurat, més o menys, i mig litre de vi. I acabarem de cobrir el plat amb un xic de brou. Així que anem-ho posant tot aquí. La cua de brau, que és vedella, ja us he dit, la ratafia, el vi. Jo no sol utilitzar un vi vulgar per cuinar, perquè la qualitat dels productes ens marcarà el resultat final del plat. Llavors, jo procuro posar-hi, home, tampoc cal utilitzar un gran reserva, però un vi bo per cuinar, perquè el resultat també serà millor. El vi, i si cal, ho acabem de cobrir amb un xic de brou i llavors ja és qüestió de paciència. Aquest plat s'ha de cuinar, ha de coure's a un foc mig i després un foc lent, sobre unes 3 horetes. Ho deixem, ho anem removent a mesura que vagi reduint la salsa i anem abocant el caldo i que vagi fent tranquil·lament. I en l'últim moment, mitja horeta abans que el plat ja està i així, llavors hi posarem les trompetes de la mort. En aquest cas, les trompetes són deshidratades, perquè no en tenia de naturals. Si són naturals, les podem saltejar una mica abans i abocar-les, d'acord?
Afegirem les trompetes, una mica més de caldo i bullirà una estoneta més. Mentrestant, el que farem serà preparar l'acompanyament. L'acompanyament seran unes patates fregides, ara jo n'he dit unes patates fregides diferents, però no deixen de ser patates fregides tallades amb uns motlles que fan formes. Llavors és, diferent de la forma que tenen normalment. Aquí hi ha uns 25 grams de trompetes a la mort. Mentrestant, prepararem les patates fregides. El que he fet és tallar una patata una mica grossa en unes rodelles d'1 centímetre més o menys de gruix i llavors utilitzant uns motlles que a vegades ens venen per galetes o així, que tenen diferents formes. Jo he agafat la de l'estrella, la de la flor, hi ha també que és un cor o així, doncs tallem diferents formes i després ens serviran per decorar el plat. És una forma diferent, per no fer sempre el mateix tipus de patata fregida, i d'aquesta manera és una mica més divertit i ens decora el plat. I si és un plat de festa, perquè evidentment aquest és un plat que no fas pel dia a dia, és un plat que fas per al dia de festa, doncs ens ajuda a decorar. Veus? Queden així, a mar de xules. Les posarem a fregir. Es talla molt fàcil, claveu el motlle, n'hi ha també que tenen forma de cor, tenen forma de regalets de Nadal o així. Per aquestes festes és algo diferent. Ja tenim el plat acabat. Ara emplatem i decorem. Servirem un parell de trossos per persona amb una mica de salsa. I aquí el tenim, cua de brau amb ratafia i trompetes de la mort, acompanyat amb patates divertides per a aquestes festes de Nadal. I avui us aconsellaria acompanyar aquest plat amb aquest vi de Cellers d'Anguilla, rec de brau. És un vi lleuger però amb estructura. Moltes gràcies i fins a la propera recepta. Adeu!